Sí, entenc que només compartint la llengua catalana de manera habitual aconseguirem que pugui arribar a ser la llengua pública comuna d'aquest país. I això implica que tant persones que la tenim com a primera llengua com persones que no la hi tenim, la compartim en tota normalitat. Això és el que passa en les llengües que estan plenament normalitzades en el seu ús social. Per tant, la manera que tenim d'aconseguir-ho és justament això, compartint la llengua. Si nosaltres dimitim, si nosaltres som els primers a deixar-la, si nosaltres canviem davant les persones que no parlen català, difícilment aconseguirem això, aconseguirem que aquella gent que no la té com a primera llengua doncs la faci servir habitualment. I s'ha de tenir en compte una cosa, el català és una llengua que pràcticament la meitat dels seus parlants no la tenen com a primera llengua. Això vol dir que té una gran capacitat d'incorporació de persones procedents d'altres comunitats lingüístiques, tal com és el país. La llengua, d'alguna manera, és una metàfora de com és el país.